ets patrimoni mundial. Terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tàrraco, les teves patxes són basades pel nostre estima mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un temps va ser la capital per Florida i Florida, des fama internacional, per tothom admirada, amb un clima ideal, de la Costa Daurada, n'és joia universal. Imperial Tàrraco, les teves platges són daurades pel sol que punta del bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco, ets una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit d'esplor. Per Florida i Florida, és fama internacional, per tothom admirada, amb un clima ideal, de la Costa Daurada, n'és joia universal. Imperial Tàrraco, les teves patxes són daurades, pel sol que porta, de bon matí des de llevant. Tàrraco, ets una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit de flor. Imperial Tàrraco! Les teves patxes són basades pel nostre estima mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Un temps va ser la capital per Florida i Florida, des fama internacional, per tothom admirada, amb un clima ideal, de la Costa Daurada, n'és joia universal. Imperial Tàrraco, les teves platges són daurades pel sol que punta del bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco, ets una eterna primavera fresca i florida com un moment farcit d'esplor. Senyor Coll, senyor Benito, amics, coneguts, saludats, familiars i tots els que sou aquí, tingueu molt bona tarda perquè avui estem d'enhorabona, ja que en certa manera venim a celebrar la presentació d'un fillet, o d'una filleta, si voleu, perquè un llibre acabat de sortir, talentet com aquell que diu, no deixa de ser altra cosa que un fill estimat, el que justament en el moment del naixement ja se l'ha vist créixer, fer-se gran i, per suposar, sabent que mai no morirà. Així és que avui comptem amb l'autor d'un llibre especial. Jo no penso parlar del llibre, perquè aquí hi haurà persones molt més qualificades per fer-ho. El que sí que farem és presentar a totes les persones que d'una manera o d'una altra acompanyen i apadrinen en aquest llibre fruit del treball d'un autor tarragoní.
xerrameca, un xafardot. Un xafardot. Ja ho veureu després. Permeteu-me que comenci, però, dient que avui l'autor del llibre que es presenta està molt ben apadrinat. No poques vegades qui envolta el protagonista ho fa més per lluir que no pas per mèrits propis. Avui, però, el Magí Benito té la bona sort de comptar amb els que han d'estar, els que han de ser-hi. Persones que poden presumir d'un bon bagatge de saviesa i bonhomia. Tots parlaran, però abans voldria dir jo alguna cosa d'ells. Mireu, abans de començar volia parlar del meu pare, però no hi és aquí, però hi podria ser. El meu pare deia, quan jo era petit, que qui no té un all té una ceba. Però que si estàs assegurat, la picor no es nota tant. Així doncs, als 15 anys em va obsequiar amb una assegurança de defunció que encara estic pagant. I espero fer-ho durant força temps més. No sé el que hauré de pagar per tenir un mutis digne, però si això hagués servit per fomentar la cultura, per fomentar l'emprenedoria, jo ho faria amb molt de gust. És més, moriria feliç sabent que he contribuït a tenir l'escala romana més ben conservada del món, neta i polida. Cal agrair al tercer sector per fer la feina que no volen fer estats i governs i a la que la dignitat els obligaria. Però continuem, perquè avui és dia d'agraïments. Agraïm. I voldria agrair la presència del senyor Francesc Roig i Caral, coordinador de la Comissió de Cultura de la Fundació Privada Mútua Catalana, que és al darrere d'aquest projecte juntament amb l'Ajuntament de Tarragona. El senyor Francesc Roig és licenciat en Filologia Romànica Hispànica per la Universitat de Barcelona, membre de diverses associacions de llengua i literatura catalanes i també fundador del Centre d'Estudis Canongins Pons de Castellví. És autor d'una àmplia bibliografia de poesia i d'estudis també històrico-literaris. També ha estat inspector d'ensenyament en els serveis territorials de Tarragona. Però voleu que us digui una cosa? D'allò que jo més m'enorgulleixo de saber què és que és president de Càritas Catalunya. I amb els temps que corren, persones que esmercen el seu temps, la seva voluntat i el saber fer amb aquestes coses, venissin ser aquí per presentar un llibre com aquest. Amb vostès, el senyor Francesc Roig i Caral. Molt bona tarda. Molt bona tarda a totes i a tots. Certament, l'autor, presentador, quan dic l'autor, perquè és d'autoria la presentació, ha estat excessivament magnànim en una presentació d'una presència que és anecdòticament de suport, certament, i suport d'ànims i econòmic pel llibre. Però és bo també acompanyar les persones en aquells actes, no només quan són acompanyaments luctuosos o són acompanyaments d'un bateig. En aquest cas és el naixement, l'entrada a la llum d'un llibre llargament treballat, llargament elaborat, amb una problemàtica subjacent a l'hora d'anar buscant i rebuscant moltes de les fotografies, algunes de les quals gairebé, diríem, eren introbables, sobre un període, moltes vegades, que es posa a la boca de la gent. El període de la dècada dels anys 30, del 30 al 36, per entendre'ns. Sobre la guerra se n'ha parlat molt, s'ha publicat molt, s'ha escrit molt i s'ha patit molt. En canvi, en Magí, un home abregat en la recerca, constància i sobretot pulcritud a l'hora de seleccionar els materials, un dia va trucar, va dir que tenia un projecte que li cremava els dits, i mai tan ben dit, perquè es tracta de les falles, i aleshores vam parlar, vam veure la possibilitat que el llibre donava, diguem-ne, estructura per a tenir trajectòria per cobrir un buit històric a la ciutat de Tarragona, inusual,
perquè ningú, hi ha persones, diguem-ne, d'una certa experiència de la vida que sí que recorden les falles, les pires, però moltíssimes de les generacions de tarragonines i tarragonins desconeixen que a Tarragona hi va haver un lligam, no només amb el sud, a través del Vall de Valencians, que després generaria els castells, sinó que també el lligam va venir a través de les falles, a l'entorn de les fogueres d'Alacant o bé la tradicional foguera de Sant Joan. De l'any 33 al 36 es van fer unes quantes falles a la ciutat de Tarragona. El material que avui presenta el Benito té combustible perquè el lector hi entri, s'hi assereni, sobretot s'hi diverteixi amb les anècdotes que s'expliquen, fruit del que sortia publicat a la premsa d'aquells anys, que era el Diari de Tarragona, bàsicament, i en aquestes circumstàncies ens ofereix un fresc increïblement nou, perquè és el primer llibre que parla de les falles, altrament també conegudes com a pires. Per nosaltres, la Fundació Privada Mútua Catalana, que en aquests moments d'incertesa social, però certa, que vivim, és de les poques institucions, encara que continuem apostant per donar suport a la cultura, amb recursos, veurem fins quan podrem aguantar, però les voluntats hi són, les disponibilitats també, i els autors que truquen a la porta també. Aleshores, avui presentem un llibre insòlit, que a més és fruit de l'art efímer. Les falles és això d'un art efímer, perquè un cop elaborades, treballades durant tot un any, després es cremen amb una volada. Però, curiosament, és un art efímer que crema la ironia. En el nostre cas, curiosament, la primera falla que es munta a Tarragona no és que sigui d'una extremada i actual ironia. Es dedica a l'estació de Tarragona, a l'estació de ferrocarril de Tarragona, l'any 33. Si avui ho posem al dia, veurem que en podríem fer una altra de falla sobre l'estació ferroviària de Tarragona. I realment no ens arriscaríem a dir que estem elaborant també una irònica estructura d'art efímer, perquè realment totes les promeses que s'han fet han estat efímers per a fer la nova estació. On calgui, on convingui, on sigui necessària, perquè les coses es fan per les persones que les utilitzen. I en aquesta estructura social que vivim, lamentablement, es fan massa coses sense pensar en les persones. I aleshores, la persona que hauria de ser el nucli de les intencions, de les voluntats i de les decisions, moltes vegades queda en un segon terme o simplement art decoratiu per a dir que s'havia de fer per algú. Avui, el llibre que presentem, li donem suport perquè creiem que la cultura ha de continuar. Ha de continuar a peu de trinxera, a peu de canó. No podem plegar-nos de braços i sotmetre's a aquesta resignació de, com que estem en època de pandèmia, no fem res. No, no. S'ha de conviure amb el risc i amb la vida. I conviure amb la vida és apostar per les possibilitats que dona, amb les prevencions que calgui i sobretot amb el seny que pertoqui. Aquí l'autor ens aporta un retrat d'aquests anys de la Segona República a Tarragona que curiosament no s'havien treballat. Es podien trobar, si un anava a l'hemeroteca, de tant en tant
algun retall de diari, però tot en conjunt, amb fotografies, amb textos, amb anècdotes, amb persones, és la primera vegada que el llibre ho recull. I això és d'aquests llibres que passaran a formar part de les biblioteques sobre temàtica tarragonina, que tindrà una posició hieràticament estable. No són d'aquells llibres que diu, no sé on posar-lo, potser que el col·loquem ajagut primer i després dins d'un armari. No, aquest llibre continuarà dempeus a les lleixes de les biblioteques que mereixen l'atenció sobre temes importants de Tarragona, perquè Tarragona no viu només de Roma, sinó que viu de tota la realitat que cada dia pasten i confeccionen els seus habitants, els seus governants i les seves associacions. Perquè l'entramat associatiu d'una ciutat, el canemàs de les voluntarietats que generen les possibilitats per ajudar a les institucions a fer possible el desig de la col·lectivitat, és tan important com el suport econòmic que hi pugui anar darrere. Per tant, per part de la Fundació, estem contents de contribuir una vegada més a fer possible un llibre que creiem que val la pena de tenir en compte i que avui serà presentat en tots els ets i uts. Moltes gràcies. Agraïm les paraules del senyor Francesc Roig i en prenem nota, sobretot en aquell apartat en què la cultura no s'ha d'aturar. I continuem amb aquest acte de presentació presentant, vosaltres sabeu que un bon llibre ha de tenir un bon pròleg i un bon pròleg és obra d'un bon prologador. Permeteu-me que us presenti a la persona que fa el pròleg d'aquest llibre, el senyor Antoni Coll. Jo l'he subtitulat mestre i periodista i, per suposat, fill adoptiu de la ciutat de Tarragona. I això no és res. Mireu, el seu saber s'ha manifestat des de les beceroles en el diari de Lleida, en aquells, ja llunyans, anys 60. Jo vull suposar que va presenciar l'arribada d'alguns homes a la Lluna l'any 1969 des de la redacció del Noticiero de Zaragoza. Va cobrir segurament les eleccions generals de l'any 1979, on se la jugaven Adolfo Suárez i Felipe González treballant en el diari de Barcelona. I després, quan allò del Tejero, l'any 1981, el senyor Coll escrivia pel Correo Català. Calculo que l'any 1983, quan Joan Pau II recorria l'Amèrica Central i Ronald Reagan declarava a Rússia com l'imperi del mal, segur que alguna cosa d'això va escriure a La Vanguardia, on aleshores treballava. I a la fi va arribar al capdavant del nostre estimat diari de Tarragona, on en fou director fins l'any 2004. Mireu, hi ha persones que comencen els diaris per la secció d'esports. Altres es complauen repassant les necrològiques, no fos cas que fossin els últims en assabentar-nos. Però, com diu amb vehemència el Magí Benito, gràcies al senyor Coll, el diari de Tarragona es comença a llegir pel darrer full, per gaudir de la plomilla, píndola concisa i no poques vegades punyent. A les persones se les coneix pel que és notori i fruit d'una vocació de vida, sí, però també per allò que els és íntim i discret. I si durant anys hem agraït al senyor Coll el seu treball, permeteu-me que saludi amb respecte el també impulsor i president del patronat de la Fundació Bona Nit, entitat que està a la cura del Sense Llar de Tarragona, facilitant allotjament i menjar a qui ho necessita. I això us honora, senyor, us honora. Doncs, qui millor que Antoni Coll per presentar i prologar el llibre de Falles a Pires, Tarragona 1933 al 36, un relat desconegut d'història tarragonina. Gràcies, senyor Carrer. Després d'aquesta presentació ja m'he quedat sense paraules. M'he fet una presentació com aquesta i penso mai. Bueno, m'havia dit que m'havia quedat sense paraules i a més sense sol, perquè he vist. Bueno, doncs, gràcies, senyor Ferrer.
Estic molt satisfet de poder estar aquí avui acompanyant el senyor Benito, el Magí Benito, i coincidint amb la mesa amb l'alcalde, el senyor Pau Ricomà, i amb el Francesc Roig, company de fatigues moltes vegades, moltes coses i iniciatives. I tot això doncs, per aquest llibre que avui presentem. En realitat la presentació l'ha fet magnífica ja Francesc Roig, i com això faré algun apunt. Va ser ja fa bastants mesos perquè em va telefonar, em sembla que va ser Esther Pagès la que em va telefonar de part del senyor Magí Benito i vam concertar una trobada en una cafeteria de Plaça Ponent per parlar d'un original que estava de bon centrami, que era el que ara és aquest llibre. Un llibre que ha fet Magí Benito, nascut per cert a la plaça de la Font, part d'un tarragoní de Sotarrel, persona que ha treballat en arts gràfiques, i per tant que té un gran apreci a la impresa, als diaris, com he pogut veure, perquè molt està basat en retalls del diari de Tarragona, però que els ha anat acumulant i classificant i ordenant d'una manera admirable i molt tenaç. És d'aquests historiadors locals que tenim, que no van fer la carrera d'historiador, s'ha dedicat a altres coses, ella està treballant per la química, està treballant en arts gràfiques, com he dit abans, però com d'altres que ara em ve de la memòria alguns que han sigut metges, el doctor Serà, per exemple, el doctor Aleu, Jaume Fontanet, persones que no són historiadors de carrera, com Moran Clanxet, Sánchez Real, Jaume Benages, Rafael Calles, o els periodistes gràfics, i aquest abans el Ramon Segú, per exemple, tots que són persones que han treballat molt per Tarragona i perquè quedi constància dels fets que s'han produït a la ciutat. I aquest és un exemple clar d'això, perquè a les falles de Tarragona ningú se'n recorda, ningú se'n recordava, entre d'altres coses, perquè fa 85 anys que es va fer a la darrera. Per tant, al cap de 86 anys, de 85 anys, que el senyor Magí Benito hagi tingut la tenacitat aquesta de buscar, a través de testimonis que encara alguns vivien o viuen, i d'altres, pues, a través de, sobretot, les hemeroteques, hagi fet tot aquest cúmul de documentació i és admirable. A mi m'ha agradat molt, també perquè combina les cròniques del moment amb les fotografies, amb tot el que més. No? Les cròniques del moment tenen un aspecte que és molt interessant, perquè quan un historiador fa d'historiador diuen si ha vist tot el que ha passat i per tant jutja amb ulls actuals. Però una crònica firmada l'any 35, 34, bueno, l'any 36, per exemple, el dia de Sant Joan, l'any 36, aquesta crònica no podia saber el que l'escrivia, que al cap d'un mes o poc més hi hauria la Guerra Civil, que no solament acabaria amb les falles, sinó que acabaria amb una destrucció tan massiva com va ser. No? Per tant, és un llibre molt interessant. Crec que hem d'agrair doncs, que l'Ajuntament hagi pogut col·laborar amb Mutua Catalana, Editorial Silva, i que s'hagi doncs, pogut tirar endavant. El que devoren ser un projecte aquell dia que ens vam veure a la plaça Ponent i ara sí que hi ha una realitat. Com ha dit el Francesc Roig, els temes, les falles, sempre han sigut crítics i ha ficat l'exemple de l'estació. Ara mateix parlava el senyor Calde, quan estàvem aquí d'empeu, del tramvia i de les possibilitats també d'estacions que tindria el tramvia, aquest tram que s'ha estat projectant. No? Cada cosa té el seu moment i en aquest cas aquestes falles que es van plantar al seu dia l'any 33, 34, 35 i 36. Van ser 4 anys, coincidint amb els 5 o 6 anys que va durar la Segona República. Doncs, aquestes falles que es plantaven a la Rambla Nova, a la plaça del Fòrum, a la plaça de Mitja Lluna, a la plaça dels Carros o d'altres llocs de la ciutat, que estaven destinades a ser cremades, eren, em recordo una mica a mi, el que passa amb els diaris, que donen bastanta feina. Per exemple, un diari de 64 pàgines i l'endemà d'aquestes 64 pàgines no s'aprofita ni una ratlla, pràcticament, perquè és un altre diari. I l'endemà, un altre, i així, cada dia. I el diari del dia passat ja no serveix per res, si no esperem publicar alguna cosa. Mentre que llibres li passen una cosa diferent, els llibres queden,
de Francesc queden a les empostades i queden a les llibreries i d'una manera definitiva, sobretot a les biblioteques. I aquest llibre de Falles a Pires està molt ben treballat i felicito l'autor Luis Benito. Penso que és un d'aquests que efectivament quedarà a la història local. Moltes gràcies. Agraïm les paraules del senyor Coll i el continuarem llegint, per suposat. I ara, el que tots esperàveu, jo m'imagino que el Magí s'està arrossegant ja els artells pensant i jo, perquè el i jo és el pare, la mare de la criatura que avui ha donat a llum, per dir, ha donat a llum fa uns dies, però avui és la presentació. Permeteu-me quatre paraules abans que l'autor ens delecti amb les seves anècdotes del temps que ha fet aquest llibre. El Magí Benito, la presentació, i ja és més, quan jo li vaig preguntar, escolta'm, si jo t'he de fer aquesta presentació, com t'he de presentar, què t'he de dir, senyor Benito, senyor impressors, senyor escrit, no, em diu, jo sóc xafarder, clar, xafarder, una paraula d'aquelles, però no us equivoqueu, xafarder que no és en el sentit d'aquell que vol remenar en les vides d'altres. Una vegada em va dir, això no em dona de menjar remenar les vides dels altres, sinó en el sentit de xafarder de carrer, d'aquells a qui no és indiferent el procés de vida de les coses, principalment de les coses que afecten la seva segona gran estimada, perquè la primera és la carne, aquí present i que per molts anys, però la segona és Tarragona, així, lletres grans, Tarragona. La primera vegada que la vaig veure ara fa uns 25 anys, el precedia la fortor de la tinta i aquella aroma suau del paper acabat de tallar i a punt d'ésser imprès. Impressor, sí, però també enamorat dels llibres. D'aquell acte de deixar empremta negra sobre el paper, però també per la curiositat del coneixement. Jo l'he sorprès no poques vegades, repassant lectures, cercant dades curioses, imaginant històries que, per cert, i qui ho diria, acaben de veure la llum, aquesta i altres. Qui sent passió per divulgar la història de la seva ciutat mereix honorabilitat. Qui somriu narrant anècdotes als seus nets mereix respecte. Qui amb un cop de puny a la taula i un macabre un lleu surt al carrer arrossegant penes i dignitat mereix un aplaudiment. Passió. Aquesta és la paraula que definiria aquest personatge, per què no, aquest personatge de Tarragona. L'anomenem Magí Benito, el xafarder, que també de les coses petites en fa història, d'aquelles que afecten el dia a dia dels ciutadans i que precisen de grans persones per a ser recordades. A mi m'agrada dir-la que forma part de l'elit dels cronistes de Tarragona, Penedès, Sabater Bosch, Sánchez Real i altres. I ell em vermelleix i diu, vas a parar, no m'hi puc comparar. Potser sí, potser no. Però Magí, t'he de recordar que mon avi sempre em deia, diguem-nos coses boniques en vida, que de morts ens sentirem mentides. Sí, diguem-nos coses boniques. I si de fegitó són veritat, més boniques encara. El Magí ha indigat sobre les falles, el tango, les places que abans eren seves, del matxin i si li deixessin de la mateixa Monyos. Tens el temps. I avui tenim en mans una peça hermosa reflex del seu treball, de la seva curiositat, però principalment fruit d'una passió inconfusible que fa tremolar de satisfacció a les mateixes muralles de Tarragona. Senyors i senyores, il·lustríssim senyor alcalde, vostè és l'autor de la criatura, Magí Benito i Cabré. També he de dir que la Monyos, al maig, prendrà vida a l'Ateneu, perquè hi ha de fer una xerrada de la Monyos i del Cuplé. O sigui que no ho vas desencaminat. Bé, en principi agrair aquest trio que he format aquí,
que és de categoria, és de lo milloret, eh? Llavors, senyor Coll, moltes gràcies, senyor Roig, moltes gràcies, i lògicament, senyor alcalde, molt agraït de la seva presència i del seu recolzament, perquè jo crec que quan va veure el llibre, diguéssim que se li va obrir una finestra que estava mig tancada. Llavors, al veure el tot recollit, me va semblar com si pensés, ojo, són pensaments meus, eh? Com si vostè pensés, és possible que s'hagi reunit tot aquest material. I tot aquest material són 320 pàgines i 170 fotografies. Fotografies de fa 87 anys, 85. Ha costat molt trobar-les, però han anat sortint. El llibre ha costat molts anys acabar, però ha arribat el moment que ja el tenia, però em faltaven tres fotografies de tres falles. Anat passant anys i no podia fer-ho. No podia fer-ho perquè el volia fer complet, que el que vingui darrere ja sigui una còpia o un semblant, no? I va resultar que en un moment determinat vaig trobar les tres fotografies que faltaven i, a més, totes juntes, al mateix lloc. Llavors ja la cosa va anar a desbandar, no? A córrer, que això ja està cuit. I ho hem aconseguit. Ho hem aconseguit gràcies a les ajudes rebudes per la Mútua, per l'Ajuntament, i com no, pel recolzament de tants i tants i tants que m'han donat material, m'han fet comentaris, m'han parat pel carrer. Escolta, allò que vas dir, doncs sí que la meva àvia o el meu pare, hasta l'extrem, que una vegada va sortir una crònica en un diari que per cert es deia Crònica, de la primera falla de Tarragona. Me vaig quedar amb el nom del que va signar l'article. I al cap dels anys, perquè jo ja dic que estava allí esperant, i al cap dels anys que vaig remenar una miqueta, vaig trucar amb aquell senyor. Bueno, vam quedar que ens veuríem i que parlaríem d'això, perquè ell hi havia participat i la seva senyora també. Bueno, doncs, on viu? Doncs jo visco a tal carrer. Ai, és un bé. Jo visco a tal número del carrer. Ah, jo també. Però resulta que era el veí de baix del tercer. Sí, vivia a la mateixa escala. Ells, quan eren jovenets, perquè la senyora no ha vingut, però estava invitada, el que passa que passa dels 90 anys, està delicada i no l'han portat vaja. O sigui que haguessin tingut una fallera aquí. Després hi ha una altra anècdota que també és digna d'explicar. En una revista que feia jo gratuïta, que imprimia, vaig treure la primera falla, una foto de la primera falla, donant els datos de la fallera i on havia estat i quan. No havien passat dues hores de la revista, havia sortit del carrer, que em va trucar la fallera. Diu, estic molt contenta perquè vostè ha posat la primera falla que es va fer i jo soc la fallera. Ah. Diu, és que sempre treuen el pont del diable. Diu, però el pont del diable va ser el tercer any o el quart, no sé quan va dir. I en canvi ho vaig ser de la primera falla a la fallera. Bueno, no cal dir que en 10 minuts era a casa seva i em va començar a treure documentació i coses i coses. I me va engegar més el coquet que ja portava dins. I llavors doncs, va ser la cosa aquesta d'anar recollint material, anar fent, deixar-lo dormir, fins a un moment determinat,
Bueno, vaig començar el llibre. Començar el llibre, però arribava, me'n falten tres, doncs no pot ser. I així s'ha estat adormint 40 anys. No és broma, 40 anys. He d'agrair a la meva filla Judit, que anant al col·legi de monges, va ser la primera que es va sentar a l'arxiu copiant tot el que hi havia al diari, traient fotocòpies, si ho va passar hores. I encara quan arribava a casa, Juli, d'aquesta fetge en aquesta fetge no hi ha res. Però si són els voltants de Sant Joan i no hi ha res en aquestes fetges. Papa, que no, papa, que no. Bueno, amb els anys jo hi vaig tocar aquell arxiu i a l'altre, i a l'altre, i a l'altre. O sigui, els hi corren tots. Dit això, emulant les paraules del senyor Roig, agrair la companyia, que és veritat. No cal que sigui només amb un dol, sinó amb una cosa alegre també es pot agrair. O sigui, es pot agrair, es pot acompanyar i lògicament s'agraeix. No he saludat a les autoritats. Bueno, a les autoritats sí que les he saludat, però volia saludar el president de l'Ateneu, que sempre em recolza en tot el que faig. Per això anunciava ja la propera que farem. I Editorial Silva, que m'ha posat tot en bandeja, diguéssim, per tirar-ho endavant. Llavors, la constància ha sigut el que ha bellugat això. He fet diverses xerrades amb centres educatius, centres de gent gran, i m'han trobat, inclús passant fotografies, que la gent es quedava, però això és de Tarragona. Sí senyor, això és de Tarragona. La gent es quedava admirada, badant d'aquelles obres que s'havien fet i que no les coneixien. Amb molta rialla a la boca, però és possible. Pues sí, és possible. Senyors, el llibre està acabat. Qui vulgui saber més, allà el trobarà. Gràcies per la vostra presència. Al contrari, jo penso que som nosaltres qui t'hem de donar les gràcies per tot aquest esforç i, com bé ell diu, després en acabar l'acte que és a punt de cloure, allà disposareu d'exemplars per poder-vos portar a casa i adonar-vos-en de la ingent feina que hi ha al darrere i de lo bonic que són les coses que es fan a la nostra ciutat. I com deia, tancarem aquest acte amb les paraules de poeta de l'il·lustríssim senyor alcalde Pau Ricomà. Ara et diré una cosa. No ve ben bé com a alcalde, que sí, però és que ell també és llicenciat en Història General i Geografia per la Universitat Rovira i Virgili. És a dir, com la resta de ponents, de presentadors, té alguna cosa, és del gremi. Tots són historiadors, tots. En la qual cosa, tal com havia dit al principi, el Magí està molt ben acompanyat, a bon volat. Però de l'alcalde també vull dir quatre coses jo, eh? Diu, d'un alcalde de la teva pròpia ciutat no es pot parlar bé. Perquè qualsevol dia et canvien les rajoles del carrer, plou, rellisques i comencen a caure sants del cel encapçalats pel primer dels tarragonins. Tampoc es pot parlar malament, perquè te n'adones que la ciutat que estimes es lleva bonica i has de reconèixer que algú hi ha al darrere. Jo recordo, de petit, veure l'alcalde del meu poble, en aquell cas, armat amb la vara, totes hores. La prenia amb força, com si tingués por que se la prenguessin. Vaig comprendre que la vara la portaven aquells que jo més temia. L'alcalde, el senyor mestre, que tenia vara, i la feia anar amb molta gràcia. El cabo de la Guàrdia Civil, que també em portava, però li deien que xiporra. I fins i tot el capellà feia anar la vara, però això és una altra història. Amb el temps vas entenent que les vares no serveixen només per marcar terreny, no. També són suport per qui el necessita. Una cosa ferma com la fusta, tant pot servir per passejar els diumenges
com per assenyalar aquell lloc on s'iniciaran bones obres. Ja us ho he dit, eh? D'un alcalde no s'ha de parlar bé ni malament. El que s'ha de fer és constatar el que s'ha vist. Jo he vist l'alcalde fent pinya a la colla jove i gaudint dels monòlegs de la Tàrraco Viva, però principalment fent de portador ocasional de la geganta adaptada a Frida, emblema de festa per a tothom de Tarragona. I això, senyors i senyores, ho he de dir. Sigueu benvingut, il·lustríssim senyor Pau Ricomà, perquè la vostra presència en actes com aquest engrandeix el nostre reconeixement amb ara o sense. Sí? Se sent? Sí? No gaire, no? Sembla que us tenés? D'acord. Bé, doncs, moltíssimes gràcies, primer que res a l'autor, al Magí Benito, primer que res per la feinada que he fet, però també per convidar-me a aquest acte i compartir-lo amb persones com el Francesc Roig, com l'Antoni Coll, com el mateix presentador, l'Agustí Ferrer, que jo crec que ha fet més de presentador, ha fet també d'animador i d'introductor de cadascú de nosaltres. Jo crec que estem participant en un acte, sobretot, carinyós, en sentit. Un acte entre amics i entre gent que estima Tarragona. I un acte també oportú, perquè estem presentant un llibre d'uns esdeveniments, d'unes festes celebrades durant la República. I la setmana que ve recordo que comencen els actes dels 90 anys de la programació de la República Espanyola. Uns anys que, com també s'ha dit, hem estat menys tractats, molt menys tractats que el que va ser la Guerra Civil, i moltes vegades ens passa pel cap com si hagués sigut un període que va ser de pressa i que va donar poc de sí. Va ser tot el contrari, eh? va ser uns anys d'un desplendor social, cultural, artístic, importantíssim. En aquest marc, algunes persones se li ocorreixen fer una festa nova, fer unes fires, unes falles, però l'interessant és que aquesta iniciativa, que és en principi d'un grup molt reduït, se'l fa ser la ciutat, de manera absoluta. I veiem com, comprovarem llegint el llibre, com moltíssimes entitats, moltíssimes personalitats, moltíssima gent de la ciutat se suma a aquestes festes. Eren uns moments, sobretot, de recuperació d'autocontemplació, de mirar-se endins i també de voler sortir fora expressant-nos. Una mica semblant-se al que podia passar al final dels anys 70, principis dels 80, que recordem tots, que tenim més a prop, que van ser els anys que es va recuperar el seguici, que les colles de Castells van tornar a créixer, que van recuperar valls parlats i que de fet va donar peu a l'embranzida cultural de la qual encara en som hereus. Amb aquesta dinàmica, hi ha un dels escrits que hi ha molts escrits, hi ha un escrit de l'alcalde Pere Lloret, que comenta això, comenta alguna cosa així, comenta, diu, fa poques dècades, fa una trentena d'anys aproximadament, la sardana va començar a tenir pràcticament, i ara és una cosa absolutament consolidada. Qui diu que aquestes falles no poden acabar sent un element cultural propi de la ciutat? I de fet, sense la interrupció violenta de la guerra de l'any 39, ho haguéssim pogut ser. I ara podria ser que les falles fossin un element festiu tan normal com qualsevol altre dels que gaudim. I és interessant una cosa per mi, no? Diguem d'historiador frustrat o d'historiador incomplert, doncs sí que em fa veure sempre una mica el perquè de les coses, no? I resulta que el nostre univers festiu s'assembla molt més al valencià que el de la Catalunya Nord. És molt més arrauxat que es fa en altres llocs. Les influències festives valencianes a Tarragona són constants. En aquest cas, aquest intent interromput de les falles, però molt més consolidat, per exemple, la pirotècnia. Els castells de foc absolutament normals a casa nostra. I també, com abans he dit, els castells. És un origen, origen del Vall de Valencians, una derivació d'això, són els castells que ara són un fet nacional, però que durant moltíssims anys
moltíssimes dècades va ser un fet circumscrit al Camp de Tarragona i al Baix Penedès. No? I també, per no dir-ho, una cosa que sembla un tabú, els toros, que ara sembla que no siguin part de la nostra tradició, però segur que als anys 30 formaven part de la tradició de l'aragonina, possiblement també molt influïda doncs de Terres de l'Ebre i País Valencià. Però doncs, les falles haguessin pogut ser ja un element absolutament quotidià i a més vist molt senyalat, que al principi d'estiu, el solstici, a la festa de Sant Joan, on se fan també les falles a València, on celebra les festes del Mediterrani, doncs per ser les dates quan Tarragona, doncs quants anys, va celebrar les seves falles. I només agraïm la feina d'historiador honest, honrat del Magí, Unitor. Honest i honrat perquè, com ell diu, fa 40 anys tenia l'obra feta, li faltaven només unes fotos. Ho ha sigut molt fàcil, molt senzill, presentar-nos una obra incompleta, no li ha passat res. Doncs pues no, va voler presentar-nos l'obra completa i, com diu ell, i estic totalment d'acord, jo crec que encara era impossible aportar res més que el que hi ha aquí. Per això és una obra, diguem, de referència absoluta amb aquest esdeveniment, amb aquesta mirada darrere. Per tant, estem davant d'un fer, una feina de recuperació de la nostra història, la història festiva. La història festiva és la història cultural, és la història del poble, de la gent del carrer, i només puc dir-li com a alcalde que us doni les gràcies per portar-nos aquest llibre, del qual sí que tenia referències familiars a través del meu pare i sobretot dels meus avis, de que a Tarragona als anys 30 havia hagut esporàdicament algunes falles, però sincerament la notícia que havia arribat era, no sabia ni d'un any o dos, i algunes falles, no, vull dir, aquí hi ha una feina de 4 anys, un nombre important de falles, però sobretot també d'un suport social, diguem, molt convençut, molt absolut, amb aquesta festa. Per tant, gràcies per portar-nos aquesta memòria històrica d'avui en dia i felicitats per l'obra. Moltes gràcies per les seves paraules, il·lustríssim senyor alcalde. Amb aquestes paraules ja clourem aquest acte. Volem agrair el suport, la força que hi ha al darrere de Mútua Catalana, volem agrair l'Ajuntament de Tarragona, volem agrair Editorial Silva, aquelles persones i familiars que han estat al darrere perquè sempre les coses es fan amb suport i d'una manera particular també, i per darreres notícies que he sabut, l'Ester Pagès, perquè segurament de vegades si no et donen una empenta no fas allò que cal fer. Hi ha persones que no saps ben bé per què et donen l'empenta i mira, surt un llibre, tu, què farem, no? Doncs moltes gràcies per la vostra presència i sapigueu que els que tingueu la benentesa o el desig d'adquirir algun d'aquests exemplars de les falles a Pires, el podeu adquirir allà en aquella taula que podeu veure a la vostra esquerra i que després, si voleu, el mateix Magí Benito us signarà doncs per tenir allò que es diu una bona signatura d'un bon autor d'un molt bon llibre. Senyors i senyores, senyor alcalde, senyor Roig, senyor Coll, Magí, moltes gràcies per la vostra assistència i felicitats per ser aquí, perquè la cosa us mereixia.